Jo no sóc entès en moltes coses, però el que sí sé és que moltes vegades això de la unió fa la força, no? I veient com està el país, com està tot muntat ara, que és un expoli constant, no només econòmic, sinó cultural, tot. Una persona ja acaba farta i diu, ostres, doncs, escolta, si hi ha algú que ha creat la iniciativa, que cada cop som més gent, a més tota aquesta feina que esteu fent, d'intentar, doncs això, anar-vos per Catalunya, que està molt bé, i intentant agafar més socis, i quants més serem, més força farem, i això és importantíssim. Hola, jo soc soci d'Òmnium Cultural des de fa uns 2 anys i mig, i m'hi vaig apuntar perquè pensava que era important donar suport a Òmnium i que a poc fos una entitat més forta, amb més recolzament social, perquè ja que ens queixem que a vegades el que pensa la gent no s'escolta prou, una entitat cívica que es treballa per la cultura doncs podia fer moltes coses i com més gent hi hagi, doncs millor les podrà fer. Estimo Catalunya i fes-te soci d'Òmnium.